En aquest vendit parlarem de la diferència entre nombre i número. Amb nombre designem la quantitat i els conceptes matemàtics que s'hi relacionen. Així, es diu, han convidat un gran nombre de personalitats o és impressionant el nombre d'insectes coneguts. I en matemàtiques es parla de nombre natural, nombre enter, nombre imparell, nombre primer, nombre racional, nombre fraccionari, nombre irracional, nombre complex, nombre E o nombre pi, per anomenar-ne només uns quants. I en altres ciències tenim nombre haploide, nombre d'ona, nombre quàntic o nombre atòmic. Finalment, en lingüística, nombre designa la categoria gramatical que en moltes llengües marca el singular i el plural. Com a regla pràctica, direm que, per exclusió, tot allò que no indique quantitat o els conceptes matemàtics o gramaticals associats a la quantitat ho expressem amb número. En concret, es diu número quan, en compte de parlar de quantitat, utilitzem les xifres com a codi d'identificació, generalment dins d'una sèrie ordenada. No quantifiquem, sinó que identifiquem, igual com podríem fer-ho amb lletres, A, B, C, AA, AB, o amb colors. Per exemple, el número d'un carrer, de telèfon, de matrícula d'un vehicle, d'un document d'identitat, d'un compte bancari, un número de loteria o unes sabates del número 38. Igualment, parlem del número d'una revista o un diari o d'un número en un espectacle pel fet que són una publicació o actuació enquadrats en una sèrie, com el número dels equilibristes o un número de màgia. I quan ens referim a la posició en una gradació, es pot parlar de persones o entitats com a número 1, 2, 3, el número 1 en natació o la número 2 del partit. Finalment, usem número per a referir-nos als signes que els identifiquen i els designen. Escriviu aquestes quantitats amb lletres i amb números. Expresseu-ho en números romans i aràbics. El 7 és el meu número preferit. Com a nota final, per als qui saben francès, afegirem que la distribució és semblant a la de nombre i número en aquesta llengua. Ben dit, nombre indica la quantitat i els corresponents conceptes matemàtic i gramatical. I número designa les xifres que actuen com a codi d'identificació, sobretot dins d'una sèrie ordenada.